Històries de vida amb impacte. S'agarra el vent, no oblida cap nom. La terra guarda petjada sota cada rostoll. L'Urgell veu passar promeses com fum, mentre el silenci pesa més que qualsevol soroll. Masclaret vigila des de la pedra vella, cada mentida deixa una esquerda més. Qui sembra orgull collirà la seva guerra, el karma arriba quan ningú ja no el veu venir després. No hi ha corona que tapi la vergonya, ni diners que comprin la memòria. El temps no firma pactes amb ningú i cada pas escriu la seva història. Tornada! El karma no pregunta, el karma ve. No crida fort però sempre sap què fer. La terra gira, el conte queda obert. Qui escupa el cel acaba descobert. Els carrers recorden més del que sembla. Les parets han sentit massa converses. Qui es creu gegant sovint cau